que ponga una pequeña cuña, tú hablabas de un eurodiputado coronel. No, aparte de costar. No, no. Esta, hace unos días, cuando se celebraba el día 8 de marzo, un alcalde, ¿os podéis imaginar el partido político de un pueblo de Toledo, a raíz de la celebración, dijo que las que celebra el día 8 son unas vagas, solamente como muestra de cómo piensan ciertas personas, sobre todo en lo que llamaban la España profunda? Tengo más ejemplos, pero luego supongo que el debate iré poniendo alguno más que han ocurrido la semana pasada en esa España profunda. Sara, por favor, cuando quieras. Muchas gracias por convidarme a esta taula. La veritat és que jo no tenia gaire ganes de venir, però perquè que no m'agrada gaire exposar-me si se'm pugui. Jo acostumo a estar darrere la trinxera i aquí davant una mica m'hi sento gaire còmode. I realment crec que té a veure amb la socialització que hauria de fer, no? Les dones no ens ve massa de gust estar en l'espai públic, igual precisament per això. En tot cas, em disculpareu si m'entrebanco, si aquestes coses... Em sembla molt interessant començar dient que em sembla molt apropiat el títol que encapçalava aquesta xerrada, no? Perquè no està parlant precisament de dones, sinó està parlant d'una subcategoria, que és la subcategoria treballadores. Per tant, nosaltres, que des del nostre partit polític ja sabeu que defensem uns coses una miqueta rases, no? Ens permet obrir la porta a parlar també de la lluita de classe, que té a veure amb la lluita antipatriarcal i que té a veure amb la lluita nacional. Com sabeu, amb la CUP a vegades ens apropiem del poema de la Montserrat Roig, no?, que diu que són les tres voltes rebels, fent referència precisament a aquestes tres triple opressió que tenim les dones. Doncs us acabem de dir una mica la nostra tesi principal, que és que nosaltres analitzem el món des d'aquesta paraula nova que està tan de moda, que és la interseccionalitat, no? Tenint en compte com operen les diferents opressions sobre les persones, i això vol dir que no és el mateix una dona de classe mitjana i blanca que el que li passa a una dona amb recursos econòmics més baixos i que potser ha patit un procés d'immigració. No? Doncs a nosaltres ens sembla interessant també posar la mirada en aquestes operacions que operen diferent a cada una de les nostres persones. Per tant, mirar de forma singular també. Puguem entendre el món no de forma homogènia, sinó amb tota la seva comunitat. Doncs una miqueta la meva ponència el que intentarà és anar desgranant el perquè nosaltres entenem que erradicar i transformar el patriarcat ha d'anar de la mà d'erradicar i transformar el capitalisme i ha d'anar de la mà d'un procés d'independència i de llibertat nacional. I començarem amb una exemplificació, no? un exemple que se'ns acudia a mi quan jo preparava la ponència, que fa al voltant de 4 anys. Nosaltres, diferents moviments socials, diferents moviments polítics, vam iniciar una campanya que es deia Fos de Basca, l'Ema de la Independència per canviar tot, no? Pretenia visualitzar aquesta interseccionalitat de la que parlàvem, que una lluita no pot anar diferent a una altra lluita, entenem que tot va junt. I a la mateixa hora, o semblant, hi havia una altra campanya iniciada que deia Volem un país comú, que probablement va tindre més ressò que aquesta altra primera que us parlava. I la CUP ens vam desemmarcar bastant d'aquesta campanya, malgrat que era una campanya que suposadament era transversal. I us explicarem per què ens vam desemmarcar. I com diu la meva companya, que és Maria Morera, igual a nosaltres ens veieu ser anormals. I us explico per què. Perquè entenem que aquest país normal representa acceptar també els 130 feminicidis que va haver-hi l'estat espanyol durant l'any 2016. Ser un país normal accepta que hi hagi un 50% de les dones que viuen al Principat que duen en risc de pobresa. Un país normal accepta que hi hagi un 26% de bretxa salarial. Un país normal comporta que el 70% de la pobresa correspongui a les dones. Un país normal
representa que només l'1% de la riquesa de tot el món estigui en mans de dones. Llavors, nosaltres ens preguntem, no? Quin és aquest país normal? I aquest país normal que està permetent que hi hagi un genocidi, que hi hagi un genocidi contra les dones, que nosaltres li donem el nom de feminicidi, que no qüestiona això i que es va inventant quan parla de mentalisme. I és que aquest feminicidi sistèmic que hi ha al nostre món no té a veure amb l'Espanya en roba. No? No es pot justificar amb l'Espanya en roba. Vol dir que necessitem una transformació diferent i integral. I per què relacionem patriarcat amb capitalisme, nosaltres? Doncs perquè entenem que el patriarcat necessita el capitalisme, així com el capitalisme necessita el patriarcat per sobreviure. I no pensem que les dones se'ns explota i se'ns discrimina per una qüestió de mania. És una qüestió de necessitat del sistema en el que vivim. Perquè gràcies al patriarcat hi existeix una reproducció gratuïta de la força de treball. Quan dic això, m'explico una miqueta més, vull dir que gràcies a la divisió sexual del treball, gràcies als mandats de gènere, les dones estem permetent que es reprodueixi la vida. Estem acceptant unes tasques domèstiques, estem permetent que la vida segueixi endavant. I això es fa de forma gratuïta, és una jornada no remunerada. No? Si aquesta explotació de les dones no es donés, el capitalisme deixaria d'augmentar en la seva taxa de benefici. I això és contrari al propi sistema capitalista, que l'únic que vol és augmentar de forma continuada i cada cop progressiva, cada cop més, la seva taxa de benefici. Per tant, seria un oxímoron que les dones no acceptessin, no, fer aquesta tasca de reproducció de la vida. I sense això, és evident que la vida no seguiria.